2016 ha estat un any de més promoció, de més creixement i de més consolidació. Un any on el cooperativisme i la federació han crescut arreu del territori. Enguany som moltes més federades, de totes mides i colors. I repartides arreu del territori català. Les cooperatives creixen en llocs de treball i facturació. I estan convençudes del model que representen. Treballem en xarxa per promoure les cooperatives. Aquest 2016, la Federació ha impulsat noves eines per a les cooperatives. Som punt de partida per a l'emprenedoria cooperativa i espai d'informació de totes les federades. Promovem les oportunitats d'aprendre i compartir. I espais per intercooperar. Oferim orientació i eines de suport en l'àmbit de les finances. Amb els ajuntaments, impulsem el cooperativisme al territori. El 2016 vam aprovar el Pla Estratègic i hem elaborat conjuntament el Pla de Treball. Sempre en creixement, la sectorial de cooperatives d'iniciativa social agrupa 133 cooperatives en els diferents àmbits del sector de serveis a les persones. Aquesta és la memòria econòmica. Gràcies per ajudar-nos a ser una federació cada dia més representativa de la força de les cooperatives de treball.